García, que ara al tornar podria saludar, perquè estan junts, Manolo García i Quimi Portet. Hola, què tal, com esteu? Mira-te'ls. Mira-te'ls, aquí, està, aquí estan. Salut. Que guapo. A veure, és que hem d'explicar a la nostra audiència que ara fa 33 anys Manolo García i Quimi Portet amb l'Último de la Fila, atenció, van actuar de taloners de Tina Turner a la gira que va fer per 5 països europeus. Tina Turner, vosaltres veu fer de taloners i teníem moltes ganes de recordar-ho amb vosaltres. Què tal, com esteu? D'entrada, què feu junts? Quedem per dinar. Els diumenges, ja a mig de la setmana, quedem per dinar, fer un arròs. Sí. Ja esteu a punt, clar, avui és dijous, esteu a punt de fer l'arròs, que avui toca arròs. Fem el vermut. Esteu fent el vermut. L'última vegada que us vaig veure junts va ser en l'especial de l'Àngel Casas. Però això que estàvem comentant, veu fer de taloners de Tina Turner. Tinc ganes de que ens expliqueu com va ser. No, vam fer un concert a l'Estadi Olímpic, amb Tina Turner i Sopa de Cabra, un concert que es va fer per recollir fons per Greenpeace i altres associacions ecologistes, i a partir d'allà vam continuar en algunes ciutats europees tocant en els concerts de Tina Turner, sí. Va estar una experiència molt divertida. Òbviament, el concert de Barcelona va estar espectacular perquè era molt gran, hi havia moltíssima gent. I òbviament, compartir escenari amb un monstre com aquest és una cosa difícilment oblidable. Manolo? Sí. Bueno, el concert... el nom del concert, l'epígraf era Defensa la natura. Va ser una idea nostra i després se va afegir la Tina Turner i va ser un honor, perquè era una dona amb una energia, una vitalitat. De fet, avui el que està passant és un... Diguem-ne, és molt, molt trist perquè marxa una persona que és un referent cultural de diverses generacions. És un món que s'està acabant, ara ve un altre món, i ella era una dona amb una energia i una professionalitat i unes ganes d'escenari. Era un huracà a dalt de l'escenari. Nosaltres recordem aquest mite, perquè és un mite ja, no? I llavors, aquella nit va ser una nit especial, 55.000 persones, i després l'orgull de dir, i la recaptació dels diners aniran a parar a 21, van anar a parar 21 grups ecologistes de tot l'estat, I va ser el motiu del Consell de Defensa de la Natura, i el cap de cartel, doncs, era la Tina Turner, nosaltres, el Sopa de Cabra, i va ser una experiència inolvidable. Escolta, i quan us diuen que estareu en aquell concert amb Tina Turner, expliqueu una mica com vau reaccionar. He d'aclarir una coseta sense cap mena de vanitat. La idea va ser nostra. Vull dir, que ella la vam convidar a nosaltres, no ella. Doncs escolta, posem la pregunta en ordre. Com va ser quan vosaltres dieu, doncs trucarem a la Tina Turner perquè vingui, i quan ella diu, doncs vinc, m'afegeixo? Coincidia que ella començava una gira per Europa i va coincidir que volia fer Barcelona. Òbviament, nosaltres estàvem preparant aquest concert, que era un concert molt gros, i per omplir l'Estadi Olímpic, entre ella i nosaltres el vam omplir segur. Eren unes dimensions grosses, de veritat, eren grosses en aquell moment, a l'any 90, i es va omplir, i va ser un èxit. I insisteixo que va ser un honor, no? És un referent per nosaltres, una persona que va aconseguir que la música negra trenqués barreres i passés de lo que era el ritme en blues i la música més minoritària entrés en el terreny del rock, en els grans públics, i nosaltres, la nostra generació i moltes de posteriors, hem estat influenciats com a músics per ella, no només com a músic, sinó també la manera d'enfrontar-se al públic, a la posada en escena, la manera de transmetre les emocions i de crear unes catarsis col·lectives pràcticament inimaginables. Escolta, i com era ella en la distància curta? Perquè a l'escenari era aquesta bèstia escènica, però en el tu a tu, que vosaltres vau tenir oportunitat de conèixer-la. Molt tímida, passava com un llampec. Vull dir, estava, ja no hi era. Ja no hi era. Perquè jo suposo que, clar, la pressió, era un artista mundial, no local ni... Home, i tant. Tot el món, evidentment. Llavors, la seva vida... Jo sé que va viure una temporada, va viure a la província de Girona. Va estar a la província de Girona. Això és una dada que no sé si... Què dius ara? A on va viure de Girona? Ho saps? A Montseny. Al Montseny. Al Montseny? A la part gironina del Montseny. Que bo. Sí, sí.
Sí, això és un... Ara ja, pobra, ja no hi és amb nosaltres. Una primícia per vosaltres. Una primícia per vosaltres. Sí, de fet, bueno, ara ella va triar passar, diguem que, els últims anys de la seva vida a Suïssa, va perdre, em sembla que va perdre fins i tot la seva nacionalitat americana. Havia renunciat, de fet. Què destaqueu de la seva trajectòria, també, de la trajectòria de Tina Turner? El coratge. Sí, sobretot valenta. Una dona valenta. I d'enfrontar-se al món de la música mundial, o sigui, venint del rhythm and blues i d'una música que quan ell era jove era minoritària, era una música que òbviament per la segregació racial i per la diferència d'emissores que hi havia als Estats Units entre les blanques i les negres, va saltar aquesta barrera, va entrar al món del rock, venint d'aquesta tradició del rhythm and blues, i va influenciar molta gent, i no només a molta gent, diguem, novells, sinó també a grups que ja estaven consolidats, com els Stones i molts altres grups, que van, òbviament, mamar de la manera d'enfrontar-se a la música, al rock, d'ella. I vista a la distància curta, com nosaltres la vam veure a dalt de l'escenari, l'entrega, vull dir, la passió, que no hi havia cap dubte de que la dona estava gaudint del moment, ho estava passant molt bé, era feliç, quan ho feia el concert, i transmetia immediatament aquesta sensació i aquesta potència a la gent, i la gent estava amunt tot el concert, això ho podem dir. No oblidem que... Digues. D'aquestes americanes actuals, tipus Beyoncé i tot això, em sembla que són persones que deuen molt a la manera d'enfrontar-se a l'escenari i a la música, sobretot artistes negres, com Beyoncé, sobretot, a com era Tina Turner, no? Que han sigut, estic segur que seguidores de Tina Turner quan era joveneta, seguríssim. Aquesta força escènica, aquesta bèstia damunt de l'escenari, i després quan hem conegut també, no?, aquests últims anys, quan vam saber que ella havia patit maltractaments per part del seu marit, que quan acaba amb aquesta relació és quan ella viu els seus grans èxits. Però en qualsevol cas impressiona molt aquesta força que transmet amb tot el que ha viscut darrere. Una dona valenta, evidentment, no? Que no va caure, no es va deixar enfonsar, vull dir, al contrari, va ressorgir i va fer el que va fer, va arribar a quotes molt, molt altes, no? Les més altes del que es pot arribar, no? I llavors això és una mostra de valentia, evidentment, de coratge. No sé si teniu alguna anècdota d'aquell concert d'ara fa 33 anys que tingueu ganes de compartir amb tots nosaltres. Després que ahir vam conèixer la trista notícia. Veig que ara esteu fent aquest somriure com si amaguéssiu alguna cosa. Jo me'n recordo, clar, per nosaltres era un mite, també. Eren artistes i músics que allà, tota la banda, nosaltres flipàvem molt amb com sonaven, com tocaven. I el camerí, clar, estàvem al costat del camerí seu. I estàvem com una mica allò, ostres, aquí està la Tina Turner, no? Era més jovenets, també. Ostres. Mai hem sigut, penso que no, ni el Kimi ni jo, mitòmans, però sí que havia un punt de, hòstia, la Tina Turner, no?, aquí al costat, i tocarem amb ella. Deies que era tímida, per això, que quan... Passava com un llampec. Sí. Però també, òbviament, hi havia molta seguretat, en aquells anys, artistes americans, i ara també, molta seguretat i tot molt calculat, tots els seus desplaçaments seguien uns protocols... Molta seguretat. Nosaltres érem més destralers, però nosaltres arribàvem una mica així, com en conjunt local, no?, als llocs, i ella, doncs, hi havia una professionalitat i una manera de moure's pel món, doncs, molt, molt protocolària, bàsicament. Escolta, res, doncs us deixem que aneu a fer l'aperitiu, aquest arrosset que teniu cada dijous. No tindreu algun altre projecte entre mans? Ai. Ser feliços. Home, sí. I riure. I quan podem, fugim de la disciplina familiar, també. Per exemple, via d'escap, també. Escolta, Manolo, com estàs? Que vas suspendre concerts a causa d'aquesta miocarditis. Com et trobes? Gràcies, estic bé, perfectament. Ja estic preparant concerts de cara al setembre i molt content, treballant, fent cançons, amb els amics. I si estàs amb amics ja estàs millor, o sigui que estic molt, molt millor. De fet, estic bé. Gràcies. Escolta, doncs ho celebrem. Moltíssimes gràcies, Manolo García i Quimi Portet, per haver-nos obert aquesta finestra també a tot allò que es va viure ara fa 33 anys en aquest concert compartit amb Tina Turner. Una abraçada ben forta des d'aquí. Igualment. Gràcies. Salut.